Ripoll, capital del Ripollès amb el seu escenari pirenaic de fons, fou la seu de la primera màniga de la Copa del Món UCI de trial durant els dies de vacances de la recent Setmana Santa. Un esdeveniment que, sens dubte, significa un dels punts més importants de la temporada ciclista a Catalunya, tot i que no era aquest el primer moment que la principal competició internacional visitava Catalunya, donat que Barcelona i la seva anella olímpica havien estat seu un parell d'anys. Més de 200 pilots de 15 països, molts auxiliars i afeccionats, un moviment de primer ordre internacional emmarcat, a més, en l'àmbit d'actuació del recentment inaugurat Centre de Tecnificació Esportiva del Ripollès per a esportistes, on joves promeses aprenen les virtuts d'aquesta pràctica ciclista, desconeguda pel gran públic, però de gran acceptació entre els més joves. Estem molt satisfets de com evolucionen les coses, esportivament crec que estan evolucionant molt bé tots els nens que tenim, i estan vivint i estudiant aquí a Ripoll. A més de la primera cursa de la Copa del Món, a la localitat gironina s'aplegaven dues competicions més dins del programa Trial Weekend. Junt als premis internacionals es posaven en joc punts pel Campionat d'Espanya. Aquesta era la segona cursa de 3 i els títols de campions catalans. Una triple competició que es dividia en 3 dies. La primera jornada servia per escalfar motors. Estàvem a les rondes prèvies sobre un circuit natural a la llera del riu Ter. Es van disputar les fases de quarts de final. Es ficaven en joc les places per les rondes finals a les dues categories de la competició, tant per rodes de 20 com de 26 polzades. Tot i el temps, sempre amenaçant una pluja que no va faltar a la cita, el programa seguia amb puntualitat, en aquest cas, catalana. Ja ha començat la final de la Copa del Món de trial femenina i ja se'n van cap a les zones per completar-les. Sobre les fredes aigües del Ter, les germanes Avant, Gemma i Mireia lluitaven per definir la seva sort a la competició femenina enfront la seva principal rival, la suïssa Karin Moore. Una enconada competició entre les millors que es va decidir en moments puntuals, com l'errada de Gemma Avant, recordem, actual campiona del món, que a més de remullar-la, va impedir que s'emportés la victòria, tot i ser la primera durant les dues primeres voltes. La primera volta ho he fet molt bé, he fet 10 peus, però la segona ja he començat malament, amb la zona 1, que per voler fer una cosa que m'havia sortit molt bé abans, a cavallet, se m'ha escapat i he anat a l'aigua, tu. Finalment, la 7 cops campiona del món, la suïssa Moore, fou més regular i acabà per emportar-se els primers punts de la Copa del Món d'enguany, un cop culminada la tercera volta. Darrere seu, les dues especialistes sabadellenques, primer la Gemma i després la Mireia, que sortia victoriosa del seu duel amb la francesa Julie Presentí. Aquest any, pues això, com ha dit ella, per totes, intentar aconseguir el màxim de títols, la primera posició si es pot. Doncs amb aquesta prova dels quarts de final, tant masculins com femenins i la final femenina, va ser un èxit de participació. El trial, disciplina on Catalunya és una important potència nacional amb l'organització de populoses competicions com la Copa d'Osona o la Copa Catalana, sense oblidar les destinades a les edats més joves, exigeix una gran posada a punt per part dels pilots. Equilibri és la paraula clau, sens dubte, però les condicions d'inestabilitat de Ripoll durant els dies de competició i l'humitat obligaven a extremar les precaucions. Els pilots s'enfrontaven a una prova exigent que duia errors, alguns impensables en altres circumstàncies. El dissabte era la jornada central de la competició. Superats els quarts de final, els millors pilots entraven en el moment clau. Ara l'escenari ja era el centre de tecnificació i tot un seguit d'obstacles artificials amb troncs, fustes, pedres, barres d'equilibri i tubs de ciment repartits en 5 zones habilitades per l'alta competició. Una instal·lació que van convèncer els millors especialistes,
tant els nens com les categories absolutes i el nombrós públic present que va gaudir d'un excel·lent matinal de trial. Comença l'espectacle, això és una final de la Copa del Món. La tarda del dissabte es va viure el plat fort de la competició, les finals de la Copa del Món. A la modalitat de 20 polzades, la roda petita, el triomf va estar molt cotitzat. A priori, dos pilots portaven avantatge a les apostes, eren el navarrès Benito Ros, actual campió del món, i el català Daniel Comas. Els pronòstics no van fallar, i els dos més esperats van rendir el nivell desitjat. Tots dos es van situar a la final en una enconada lluita, on finalment el millor fou per 21 contra 26 punts Daniel Comas, especialista que es va decidir per dedicar-se en exclusiva només a les rodes petites. Campió del món i guanyador de Copes del Món, Comas torna un cop més al més alt nivell. Les rondes finals van tenir una important presència mallorquina amb Carles Díaz, quart, i el català Eduard Planas, vuitè. Començar la temporada internacional amb una victòria, jo crec que és superimportant, no? Encara queda molt de temporada, és molt llarga tot l'any, però bueno, la veritat que l'important era començar guanyant, sobretot per intentar també que els altres contrincants comptessin amb mi a l'haver tornat a categoria. A l'altra final, la de rodes de 26, el color de la competició fou francès. Sense espanyols a la ronda final, Guilles Costillier va concloure la competició en primera posició amb només 7 punts, pels 19 del belga Kenny Bailey. Després de dues jornades marcades per la intensitat i brillantor de l'alta competició, el diumenge es va viure els campionats d'Espanya i de Catalunya tocats en el seu lluïment per la insistent pluja. A la cursa reina, tot i el tromf del belga Kenny Bailey, per motius obvis fora de competició, es va viure un nou duel entre Comas i Ros, però en aquesta ocasió més estret perquè un parell de zeros va desequilibrar l'empat final a favor de Comas. A la categoria Elit B, el millor fou Gerard Aguilar, mentre que Rafael Tibau i Guillem Mauri foren segon i tercer a juvenils. El llistat de resultats catalans també inclou la victòria de Marc Prat a cadets, amb Pol Tarrés i Eloi Parés segon i tercer, la de Domènec Lledó a principiants, la d'Eduard Aran a alevins i la de Bernat Seuva a infantils. Un munt de resultats positius que parlen del gran moment de trial català, un moment que no només significa competicions de qualitat com les viscudes al Trial Weekend, també per la quantitat de joves que cada any s'afegeixen a una modalitat poc coneguda per molta gent, però que aglutina en una l'habilitat i l'equilibri com cap altra disciplina ciclista. Que som un punt de referència, la gent parla de Ripoll com a punt de referència del trial. Llavors això és el que hem de valorar, perquè Ripoll, si creiem en aquest centre de tecnificació, que hi creiem molt, però falta que la gent de fora hi cregui i suposo que això serà aquest cop de mà, aquest impuls, que ens ha d'ajudar que tothom hi cregui com hi han cregut nosaltres des del principi. Concloure recordant els campions de Catalunya. A juvenils, Rafael Tibau. A cadet, Marc Prat. A infantils, Bernat Seuva. A aleví, Eduard Aran. I principiant, Domènec Lledó.